El joc de taula en català que avui recomano és Aqua. En aquest joc els jugadors començaran en un punt calent del mar on gradualment l'ampliaran en formacions de corall. Aquest corall és un perfecte hàbitat per a animals marins petits. A mesura que vagi creixent, es podran crear les condicions ideals per atraure més i més animals marins, cada vegada més grans. Una partida Aqua dura 17 rondes. En cada ronda cada jugador jugarà un torn, començant pel jugador que tingui la fitxa del cargol de mar i en sentit horari. Cada torn els jugadors hauran d'executar els següents passos en ordre. El primer consisteix en agafar una lloseta de corall del mercat del centre de la taula i posar-la en el seu punt calent de manera que almenys un dels seus costats estigui en contacte amb un corall del mateix color. El segon pas consisteix en comprovar si el jugador ha format hàbitats o esculls. Els hàbitats es formen al adjuntar 3 coralls del mateix color que dibuixin un hexàgon. Per cada hàbitat els jugadors col·loquen un animal petit del mateix color. Els esculls es formen en grups de 4 o més coralls del mateix color que estan tots connectats i que no formen cap hexàgon de només 3 peces de corall. El tercer pas consisteix en atraure animals grans, complint les condicions següents. L'animal gran ha d'anar sobre d'un animal petit que s'acabi de posar en aquest torn. La fitxa de l'animal gran ha de descansar sobre animals petits totalment, i tots els animals petits han de ser diferents. Si tot això es compleix, doncs podem posar aquest animal gran. Doncs, com hem dit, la partida finalitza al final de la 17a ronda i llavors procedim a la puntuació final. Puntuem els animals grossos, els animals petits, els esculls i els ecosistemes, que aquests estan indicats en aquestes fitxes. El jugador amb més punts és el guanyador en aquest Aqua, un magnífic joc per conèixer la flora i la fauna del fons marí.